Aquí nosaltres només recollim aigües de dutxa. Ens baixa per aquell tub d'allà, ens entra en aquesta caixa que veiem d'aquí de color negre. És el que es coneix com a aprofitament d'aigües grises. Es recull l'aigua de les dutxes i es tracta amb una depuradora instal·lada al mateix edifici. Un cop net es fa servir per reomplir les cisternes dels vàters. A Sant Cugat del Vallès, un dels municipis que més aigua consumia de Catalunya, fa 20 anys que les noves promocions de més de 8 habitatges estan obligades a tenir aquest sistema. Aquí s'està estorbiant 1.000 metres cúbics any. 1 milió de litros any. Home, la xifra és important. Un terç de població de Sant Cugat, 400 edificis, disposen a hores d'ara ja d'un sistema de reaprofitament d'aigües grises. Ens ha permès passar d'un consum de 197 a 123 litres per persona dia. I és que només el vàter suposa el 20% del consum d'aigua d'una casa. El problema és que aquest sistema s'ha implantat poc. Hi ha casos, però anecdòtics globalment. Tot i així, aquest és un exemple de reutilització a petita escala. Els deures pendents també passen per aquí, les depuradores. L'aigua neta que en surt s'aboca majoritàriament al mar o als rius, i a Catalunya només un 9% s'acaba reutilitzant. La gran majoria, gairebé el 70%, per a usos ambientals, com ara recarregar els aqüífers. Poc més del 10% es dedica al rec agrícola i la mateixa quantitat es fa servir per a usos industrials o recreatius, com regar camps de golf. No arriba a l'1% la que es reutilitza per netejar carrers o regar parcs i jardins. Els experts creuen que en un futur en què l'aigua serà cada cop més escassa cal una aposta més decidida per la reutilització. L'Agència Catalana de l'Aigua preveu invertir 100 milions per doblar la quantitat d'aigua regenerada. Crec que hi anem endarrerits, crec que queda molta feina per fer, però sempre ha d'haver-hi un usuari final que estigui disposat a comprar aquesta aigua. Clar, si pots utilitzar aigua natural, no utilitzes la regenerada. Potser hi haurà un moment que, encara que sigui aigua reutilitzada, l'usuari final la voldrà, perquè és l'única que existirà. L'últim pas de la reutilització seria que arribés també a l'aigua que bevem. Els experts asseguren que la tecnologia ja permet aquesta opció amb garanties, però encara hi ha dos obstacles. El primer, modificar la legislació, que ara mateix prohibeix explícitament reutilitzar l'aigua per al consum humà, i segon, convèncer la població que l'aigua regenerada és segura també per beure. Carla Riverola Brutau, TV3, Barcelona.